Jo sóc una dona a punt de fer 30 anys, doblement desarrelada i molt treballadora i no sé, a vegades una mica neuròtica i que intenta fer el que més li agrada a la vida. La lleialtat, que és una cosa força complicada de trobar. I l'autenticitat, també. És tenir cobertes les mínimes necessitats i poder dedicar-te a fer allò que més t'agrada. És a dir, poder-te guanyar la vida fent allò que més t'agrada i poder-te cobrir les necessitats d'aquesta manera i no d'una altra. L'èxtasi de Santa Teresa de Bernini, que és una de les imatges més eròtiques de tota la història de l'art. Jo és que no ho sé, a mi a l'escola em van explicar que era el sistema més perfecte que hi havia i més just, però encara no em queda gaire clar. La veritat és que fluctuava bastant, no era gaire fidel, però m'agradava molt Silvio Rodríguez, també el Carles Sabater, l'Stoikov, el Quim Monzó. Jo la primera dona del profeta Mahoma, perquè era una dona de negocis molt poderosa, perquè ell va treballar abans de casar-se. Bueno, jo crec que amb una miqueta més d'humanitat ja hi guanyaríem força. Crec que és una ideologia política que havia tingut els objectius molt clars en principi, uns objectius que estaven per damunt dels partits i que ara està una mica no sap gaire on va.